A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Des de fa 3 setmanes, Deltebre està realitzant una de les principals actuacions previstes en el pressupost municipal d'aquest 2023. Es tracta de la remodelació integral de la plaça 20 de maig. L'alcalde Lluís Soler ha afirmat que es tracta d'una obra reivindicada que ha de permetre dignificar un espai central de Deltebre. Unes obres que estaven reivindicades per a qualsevol municipi, el seu casc urbà, el seu centre administratiu, com és aquí a la part de l'Ajuntament, el normal és que tingui una plaça en tota la dignitat i tota la projecció. I en aquest cas la plaça 20 de maig, que és un lloc simbòlic, tenia un punt de poca amabilitat urbana. La remodelació inclou l'eixamplament de la plaça, que comptarà amb més arbrat, fonts i un espai polivalent per realitzar diferents tipus d'activitat. Així mateix es redueixen de 4 a 2 els carrils per a vehicles a l'entorn de la plaça per tal de pacificar el trànsit i millorar la mobilitat dels vianants. Tenim una actuació de 8.400 metres quadrats que permetrà reduir el que són els carrils de circulació, els carrils de mobilitat rodada, els reduirà de 4 carrils a 2 carrils. Permetrem ampliar la plaça 20 de maig en la seva part longitudinal, permetrem incrementar tota la zona d'arbrat, ficarem 2 fonts a lo que seria la part frontal de l'Ajuntament de Deltebre i, a més, introduirem que aquesta plaça tingui un espai de polivalència per a actes firals, festius, en molta més superfície. A més, aquesta plaça, reduir de 4 carrils a 2 carrils, també ens donarà joc a tindre una trama molt més pacífica a nivell de mobilitat i no tindre tant de trànsit a lo que és la pròpia entramat urbà. L'actuació té un cost de 360.000 euros, dels quals 150.000 seran subvencionats pel Departament d'Interior de la Generalitat. La previsió és que les obres estiguin finalitzades en un termini de 6 mesos.